El PP cerca una imatge com aquesta abans del debat d'investidura del seu líder, tot i que canvia l'escenari. De la plaça de Colón, identificada amb actes de vots, es passa a la plaça de Felip II. Desenes d'autocars estan preparats per a dur militants i simpatitzants des de diversos punts del país. Feijó s'envoltarà de la plana major del partit i intervindran els expresidents José María Aznar i Mariano Rajoy. També ho faran com a anfitrions el batlle de Madrid i la presidenta de la comunitat, Isabel Díaz Ayuso. La secretària general del partit, Cuca Gamarra, ha fet avui una crida a la participació i ha assenyalat que encara hi ha temps perquè el PSOE faci un debat intern sobre la hipotètica amnistia que permetria investir Pedro Sánchez. Els socialistes lamenten que el PP només es dediqui a fomentar el transfugisme. Y lo único que está ofreciendo y que tal vez sea lo que mañana sea capaz de aclarar con más nitidez es un programa de oposición. Y lamentablemente tengo que decir de la peor oposición, porque se ha reducido sus aspiraciones a esta investidura a hacer un llamamiento al tamayazo, a los tránsfugas, que les recuerdo es un hecho catalogado en nuestro país como corrupción. El líder de Junts, Carles Puigdemont, ha recordat l'aniversari d'una operació policial contra l'independentisme per llançar un missatge a favor de l'amnistia a les xarxes socials.